Doncs passem a l'Anna Almécija amb la següent ponència, que, com he dit abans, tenia a veure també amb el tema de les violències sexuals. Ella és criminòloga, col·legiada i jurista. És experta en la prevenció de les violències sexuals en entorns d'oci. Ha treballat en aquest àmbit per diferents administracions públiques i entitats privades organitzadores d'esdeveniments. És professora associada a la Universitat Politècnica de Catalunya i col·laboradora de l'EPSI, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment també treballa al Departament d'Interior. Ella, en concret, ens parlarà de la criminologia i els protocols contra les violències sexuals en entorns d'oci. Molt bé, Messi. D'acord. Bé, doncs, com us anava dient, moltes gràcies per haver-me convidat a aquestes jornades. Crec que és molt important que les criminòlogues i els criminòlegs ens apropem a la societat i expliquem una mica la feina que fem en diferents entorns i en aquest cas jo us parlaré dels entorns d'oci i en concret de la feina que fem en els protocols contra les violències sexuals en esdeveniments. Per començar, us explico que en un entorn d'oci, quan es fa un esdeveniment, es compta amb un equip de seguretat i aquest equip de seguretat, molts cops, el perfil professional de les persones que el componen està molt allunyat de la criminologia. Tenim un director o una directora de seguretat que s'envolta de professionals, que poden ser els coordinadors de vigilants o els que coordinen els controladors d'accés, els caps de seguretat. I la veritat és que es troba molt a faltar que dins d'aquells equips de seguretat també comptem amb professionals de la criminologia que considero podríem aportar moltíssim. De fet, en temes de prevenció del delicte, per exemple, som un perfil professional que és gairebé únic. És a dir, ens han informat de com prevenir delictes i, per tant, crec que és imprescindible per aconseguir uns esdeveniments segurs que comptem amb aquest tipus també de professionals. He agafat dels estatuts del Col·legi de Criminologia de Catalunya quines tasques professionals podem fer les criminòlogues i els criminòlegs i, com veieu, dins de les tasques que podem fer, hi ha moltes que són molt adients en aquests entorns d'oci. Per exemple, l'assistència a persones que hagin estat víctimes, per la participació i elaboració i modificació de plans de seguretat, que no només estem parlant dels plans de seguretat locals dels ajuntaments, sinó també d'un pla de seguretat que té qualsevol esdeveniment privat. També l'anàlisi de fenòmens delictius, assessorament amb polítiques públiques de prevenció i seguretat i també dins de l'àmbit empresarial, tractament de la delinqüència i conductes antisocials. Per tant, com veieu, hi ha molts aspectes dels quals som especialistes i que fan molta falta en aquests entorns d'oci. Dins d'aquesta seguretat, quan planifiquem la seguretat d'un esdeveniment, molts plans de seguretat, els temes que compten, per exemple, els furts, les lesions, amenaces, injúries, què més pot passar? Que falsifiquin l'entrada, que hi hagi gent que es vulgui colar, que es vulgui colar sense l'edat adequada, o fins i tot, darrerament, malauradament, els darrers anys, també hem començat a incloure el tema dels atemptats. Però la manca de perspectiva de gènere que hi ha en el sector de la seguretat fa que sovint ens oblidem d'altres aspectes que també s'han de tenir en compte als esdeveniments, com pot ser el tema de la violència de gènere o el cas que jo us vinc a explicar ara, que són els protocols contra les violències sexuals. És a dir, a un festival, a un concert, a un entorn esportiu, passen moltes violències sexuals i aquestes violències sexuals s'han de tractar, s'han d'abordar des d'un perfil especialitzat. És a dir, és un delicte, a part d'altres conductes que poden ser infraccions administratives o poden ser solament faltes de respecte als altres, o sigui que s'han d'abordar de moltes maneres, però com a prevenció de conductes antisocials delictives, cal que la persona que faci aquests protocols, que els redacti, que els planifiqui, tingui una expertesa en aquests àmbits. Per tant, no qualsevol professional o qualsevol persona que treballa en un esdeveniment pot ser la persona que s'encarregui d'aquest àmbit. També, a part, aquí he afegit que hi ha molts altres àmbits que treballar, per exemple, el tema d'infraccions i delictes d'odi, on tot està per fer en aquests sectors de l'oci i, per tant, també caldria incorporar a gent especialista en aquest àmbit també per abordar-ho. Aquí he fet referència al tema de la perspectiva de gènere perquè no em puc estar de fer aquest esment
que a Catalunya tenim una normativa d'igualtat efectiva de dones i homes on l'article 55 és concret sobre el tema de la seguretat i ens parla que la seguretat s'ha de fer en perspectiva de gènere. I dins d'aquesta perspectiva de gènere, si veieu, ens posa molts ítems que tenen molt a veure amb la criminologia, no? És a dir, tenir en compte la diferent percepció de seguretat de dones i homes. Doncs si hem de tenir en compte aquesta diferent percepció de seguretat d'homes i dones, hem de saber com es fa, com analitzem, no? O com tenim aquestes dades de quina diferent percepció té un home i una dona, no? O el tema de les enquestes de victimització, o fer diagnosi de seguretat d'espais públics. És a dir, ens està dient qüestions on també, són tasques que això ho han de fer professionals i jo, òbviament, aposto pels professionals de la criminologia, no? També en l'àmbit de l'urbanisme, no? Aquest mateix article també ens parla que l'urbanisme també ha d'evitar entorns i elements que puguin provocar situacions d'inseguretat per a dones, que també s'ha de tenir en compte la percepció d'inseguretat en els espais públics. Per tant, són qüestions com molt específiques que s'han de treballar de manera especialitzada. Tornant a l'àmbit de com planificar un esdeveniment lliure de violències sexuals. Sempre fem aquesta distinció, com en aquestes tres fases, que hi hauria la prevenció, el dia de l'esdeveniment, com detectar-ho i com fer aquella intervenció, i una tercera part que seria com fem aquella atenció a la persona que hagi pogut estar agredida. En l'àmbit de la prevenció, com veieu, hi ha molta feina a fer. Aquí només he posat unes quantes qüestions que això s'hauria de fer, de manera prèvia, fins i tot amb mesos d'antelació a l'esdeveniment. En primer lloc, aquesta formació, que ara en parlarem. El tema de comptar amb equips de seguretat i planificar els dispositius en perspectiva de gènere. Sense perspectiva de gènere no podem abordar violències masclistes, això està claríssim. Que la pròpia organització de l'esdeveniment no sigui sexista. Hem de revisar les condicions d'accés i permanència també perquè no hi hagi sexisme en aquest àmbit. Hem de plantejar-nos tot el tema de la prevenció situacional, que després en parlarem, i també fet el tema de la comunicació, com comuniquem aquests protocols, com els visibilitzem. Anem per pams, vaig parlant de cadascun d'aquests àmbits. En el tema de la formació l'ha de tenir la persona que redacta aquell protocol, per tant, és desitjable que ja sigui un professional o una professional que tingui aquesta formació de base, però també aquella formació que hem de donar a les persones que treballen a l'esdeveniment. I aquesta formació ha d'incloure molts àmbits, no només el protocol, és a dir, està claríssim que no podem donar a les treballadores i treballadors d'un esdeveniment un protocol d'actuació si no tenim una formació prèvia, per exemple, en temes de sensibilització, què són les violències sexuals, què són les violències masclistes. Després, un àmbit de normativa, això també és imprescindible, saber què és delicte, què no és delicte, què és infracció, què no és infracció administrativa, què no és res jurídicament, però que entra dins del dret que tens tu a estar tranquil a un esdeveniment. Després, formació en com implantem aquells protocols de violència sexual i després en el tema de l'atenció. L'atenció en aquest cas, si no és un perfil professional especialitzat en aquest àmbit, seria una primera atenció de primers auxilis emocionals, però després hauria de venir algú o un recurs especialitzat o alguna persona especialitzada. També en parlarem. El tema de la prevenció situacional, és a dir, contemplar en aquests protocols un concepte que és, evidentment, criminològic. I, per tant, aquí aprofito per dir que el protocol, per exemple, que té el Departament d'Interior, el protocol de seguretat contra les violències sexuals en entorns d'oci, en el qual tinc el luxe de poder treballar, doncs és una de les qüestions que va incloure. Jo crec que és una qüestió molt innovadora. És a dir, jo he treballat amb molts altres protocols contra les violències sexuals d'altres administracions i d'organitzacions privades i és el primer cop que ho veig en un protocol. Aquí ho esmenta d'una manera molt resumida i molt bàsica, però és important que fa aquest esment a que s'ha de revisar la zona, el recinte, on es durà a terme aquell esdeveniment per veure si hi ha zones de risc, si pot mancar il·luminació o la que hi ha no està ben projectada, si hi ha zones on si a algú li passa alguna cosa té dificultats per demanar ajuda. És a dir, aquestes qüestions s'han de detectar i s'han de posar mesures per combatre-les.
I aquí també està molt bé perquè el protocol estableix que això no pot fer qualsevol tampoc. Això ho ha de fer gent especialitzada, no? Aquí diem amb el suport del personal de seguretat, però és a dir, els professionals de la criminologia són experts en aquest àmbit, no? Els que s'hagin especialitzat en aquest sector, però és una formació que rebem, no? Per tant, és molt important també comptar amb aquests professionals per fer aquesta prevenció situacional. I aquesta prevenció situacional, també ho torno a dir, sobretot en l'àmbit de les violències sexuals, s'ha de fer amb perspectiva de gènere. Aquí, per exemple, quin repte seria? Incorporar aquesta prevenció situacional, incorporar les 25 tècniques de prevenció situacional als entorns d'oci. Ja sabeu, el tema d'incrementar l'esforç, augmentar el risc, disminuir els guanys, reduir les provocacions i eliminar excuses. És a dir, això com ho traslladem a mesures concretes dins de l'esdeveniment. Això també el Departament d'Interior, i com alguns ja sabeu, em consta que també estan treballant per treure un document, unes recomanacions per dir això com ho traslladem a un recinte, a un festival o a una festa major. És a dir, això criminològicament això es pot desenvolupar amb mesures concretes que ens poden ajudar a reduir el delicte. I com comentava, sempre fer-ho en perspectiva de gènere. Tenim un document, aquell document de Montreal, que ja ens diu què és un entorn urbà segur en perspectiva de gènere, i això també ho traslladem als entorns d'oci, i ens diu que això ha de ser un espai que sigui senyalitzat, que hi hagi visibilitat, on hi hagi concurrència de persones per sentir i ser sentit, on hi hagi possibilitat d'escapar i obtenir auxili en cas necessari, que l'espai estigui cuidat, viure en un ambient net i acollidor, i que la comunitat actuï en conjunt. Això no són coses abstractes. Això, quan estem treballant en un concert, en un festival, en un esdeveniment, això ja veiem que es van posant aquestes mesures, ni que sigui que potser qui ho fa no ho està fent amb aquests criteris criminològics, però ja es fa. I ara us posaré algunes fotografies d'exemples concrets. El tema de la comunicació. Aquí, per exemple, això és el No és no de l'Ajuntament de Barcelona, del No callem, a la platja del Bogatell, també, imatges reiterant aquest missatge del no és no, hi ha cartelleria, es donen els missatges en les xarxes socials, quan es fa un festival, un concert, reiterar aquest festival no admetrà conductes contra la llibertat sexual. I també la comunicació de com comuniquem si hi ha un incident. És a dir, hi ha unes recomanacions concretes de com fer aquesta notícia, aquest comunicat de premsa, potser si ha passat un fet greu a un esdeveniment. Hi ha maneres de fer-ho per evitar donar la culpa a la víctima, per exemple. No posar l'accent en què era una nena de 13 anys que anava sola a un concert de matinada i que si anava beguda o anava així vestida. O sigui, hi ha determinada informació que, segons com es dona, encara estem revictimitzant aquella víctima. Per tant, s'ha de saber fer això. Això no pot fer qualsevol, tampoc. Aquí necessitem especialistes. Aquí, conjuntament, criminòlegs, comunicació. En tot cas, més qüestions com les que he comentat abans de prevenció situacional. El tema de la senyalització, importantíssim. De saber on vaig i on soc, però també a mode d'eliminar excuses. Per aquí només poden entrar participants. En aquest cas, és un recinte esportiu, si no me'n recordo malament, la fotografia la vaig fer al pavelló de la Marbella. Era una competició esportiva on hi ha menors que estan allà competint i estava molt bé allò, balisat, senyalitzat, demanaven acreditacions a tothom que anava als vestuaris, per exemple. La senyalització és importantíssima, i aquest control de qui entra, qui no entra, i si estàs allà i no hauries d'estar, que no puguis dir que no ho sabies, que allà només passaven participants, per exemple. Aquí també, això també és una fotografia que vaig fer a Madrid, a la sortida d'un festival, doncs també, de no perdre't per allà pel carrer sol de matinada o sola de matinada, sinó que sàpigues perfectament cap a on has d'anar segons on vagis. Més qüestions que veiem a esdeveniments. El tema de la senyalització, les tanques també, doncs hi ha un espai que és perillós, perquè si et porten allà i crides ningú et pot sentir, doncs senyalitzem-ho bé, els recintes, per exemple, o aquí no es pot passar. El tema de la visibilitat també, en les tanques que us he ensenyat abans, o també en aquestes, si posem algun tipus de tanca o de valla perquè no
en aquest cas, això es fa pel tema del terrorisme, doncs que no sigui opaca i alta, que això t'impedeix veure què hi ha darrere i això provoca altre tipus de problemes, sinó que siguin baixes, els arbustos ben cuidats i aquestes coses. Possibilitat de demanar ajuda. S'estan desenvolupant moltes solucions, quan són recintes grans, que si et perds i crides ningú et sentirà, doncs hi ha una empresa, el SARF, que va crear com uns botons d'alarma cada X metres perquè puguis pitjar si necessites ajuda. O, per exemple, un ajuntament també que té zones de molts polígons industrials, doncs cada X carrers també hi ha un interfon d'aquests per poder parlar amb la policia si ho necessites, És a dir, hi ha moltes solucions que potser els criminòlegs tenim al cap de coses que es poden fer i amb l'ajuda de la tecnologia i d'empreses que es dediquen a aquestes coses doncs també podem desenvolupar moltes mesures de prevenció. Més coses. L'espai defensable, que també surt a les 25 tècniques. Mirem les antiavalanxes, que ens permeten pujar-nos i veure millor l'espai. El fet de distribuir al públic, per exemple, en zones, serveix per moltes coses, però també per si algú necessita ajuda, el personal que ha d'anar allà a ajudar-lo, que pugui arribar. En canvi, si és un concert de milers i milers de persones i a algú al mig li passa alguna cosa, és molt difícil poder arribar ràpid, doncs per això hem de posar carrils de seguretat, espai entre els assistents, totes aquestes qüestions. Aquí he posat un mal exemple, és a dir, una mala pràctica, també hem de vigilar els entorns. Moltes violències sexuals no passen dins de l'esdeveniment, sinó que passen després, a la via pública o als transports públics i, per tant, també, per exemple, les parades, en aquest cas era un segalers, una parada de segalers que està a una carretera, doncs hem de vigilar que siguin també segures i hem de planificar com fer més segures aquestes parades que no tenen ni llum ni tenen cap mena de visibilitat i que estàs allà sol i desemparat, si em passa alguna cosa. La informació i la formació, molt important també, en entorns d'oci. A vegades no hi ha aquesta possibilitat de fer aquella formació prèvia amb més temps de tots els treballadors, però sí que pots, com en aquest cas també la primera fotografia, soc jo a un festival, una mica abans d'obrir, donant indicacions sobre el protocol contra violències sexuals, en aquest cas a cambrers i a cambreres, perquè el coneguin, que sàpiguen què han de fer si ells identifiquen alguna situació o detecten alguna situació o si els hi passa a ells també, que sàpiguen on és el punt lila, que ara en parlarem. És a dir, ni que sigui 4 nocions bàsiques, però que tothom que treballa en un esdeveniment sàpiga què fer si veu o detecta una violència sexual. Aquí també, cartelleria per informar als assistents. I després el tema de l'atenció, molt important, el perfil dels criminòlegs també i criminòlogues, la gran tasca que poden fer en aquests punts lila. Els punts lila ja sabeu que són punts d'informació i atenció, punts de referència estàtics contra les violències sexuals i també fet aquí també he volgut remarcar que aquell protocol que us he comentat abans, per exemple, diu que entre altres professionals seria desitjable també que un perfil professional que pot estar en un punt lila, com a personal especialitzat, són els criminòlegs i les criminòlogues, entre psicòlegs, treball social, educació social, És desitjable que professionalitzem aquests punts, que la gent que hi hagi sigui gent formada i que pugui donar una resposta adequada si algú demana informació o necessita atenció. I després ja, per acabar, quan acaba un esdeveniment, també aquesta tasca de què ha passat, amb quins incidents ens hem trobat, quines conductes antisocials, fer seguiment i també continuar amb la recerca d'aquest tipus de problemes que hi pot haver, d'aquests incidents, aquí també el perfil professional del criminòleg és importantíssim. Per tant, bé, com a conclusió, com veieu, hi ha molta feina a fer en prevenció de la violència sexual en entorns d'oci i jo faig una aposta per això, per professionalitzar-ho tot molt més, perquè si no, no li estem donant la importància tan greu que aquest tema té. I ja està. I fins aquí la meva exposició. Perdoneu si he anat una mica ràpida, però no sabia molt bé quant de temps em quedava i resto a la vostra disposició si teniu qualsevol dubte, suggeriment, el que necessiteu. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Anna. Ha estat també molt interessant i crec que dona una
una visió molt enriquidora per a totes aquelles persones que no tinguin a veure amb la criminologia. Moltes gràcies.